Les televisions locals a Catalunya estrenen este 14 de febrer la xarxa Més, una OTT que donarà accés als continguts de televisions com Canal 21 Ebre, a més esdeveniments en directe i una àmplia oferta en esports, tradicions, entreteniment i podcast de ràdios de proximitat. Així, a partir d'avui, tots els usuaris podran gaudir dels millors continguts de Canal 21 d'una forma senzilla i personalitzada des d'on vulguen i quan vulguen. La xarxa Més és la primera plataforma de continguts de proximitat en català que neix per donar resposta als nous hàbits de consum i posicionar l'audiovisual en l'ecosistema digital. Impulsada per la xarxa audiovisual local, substitueix l'antiga plataforma Xala. Com a tret singular, la xarxa Més generarà una personalització territorial, és a dir, vincularà l'usuari amb una part del territori a través del canal o canals que escolla com a preferits. En aquest sentit, els usuaris ja es poden registrar a través de la web laxarxamés.cat amb l'aplicació mòbil disponible al Play Store o App Store o bé a les Smart TV. Durant el registre, els usuaris podran seleccionar Canal 21 Ebre com a televisió de referència per tal de destacar el contingut a la portada de la plataforma. A més, Canal 21 ha engegat una campanya per potenciar la xarxa Més i els 100 primers usuaris que registren a la xarxa Més entraran al sorteig d'un iPhone 11. A partir d'este dimarts a la tarda, es publicarà a l'Instagram de Canal 21 les bases d'este sorteig i com participar.